aquesta assignatura el que es tracta és de comprendre el món que vivim, bàsicament perquè els processos migratoris que es donen no es donen al marge d'un context internacional, global, com és la globalització, el neoliberalisme, el pensament únic i tota una sèrie de condicionaments estructurals que d'alguna manera o altra modulen aquests comportaments migratoris. És una assignatura que pretén aprofundir en l'anàlisi tant històrica com territorial del que han estat els moviments migratoris a la conca mediterrània. Ens sembla fonamental per entendre què són els fluxos poblacionals avui, estudiar el que ha estat la seva evolució tant des de l'òptica geogràfica com temporal. En aquesta assignatura s'estudia el règim legal dels drets i deures dels immigrants a Espanya, com el seu dret a la documentació, el seu dret a circular, participació política, educació, dret del treball, dret de la seguretat social, etc. Tant dels immigrants que resideixen legalment a Espanya com també dels immigrants irregulars. Els irregulars també tenen drets i els estudiarem en aquesta assignatura.